a totes i a tots. Fa molt, molt de goig el Centre Cultural de Valls. Esperem que la gent que era a la porta hagi pogut entrar, perquè realment hem omplert el Centre Cultural de Valls. Un fort aplaudiment per totes i tots vosaltres. Avui som aquí al primer acte de campanya d'Esquerra Republicana de Catalunya al Camp de Tarragona. Hem escollit un escenari simbòlic, hem escollit la ciutat de Valls, perquè els vallencs i vallenques fa 200 anys, més de 200 anys, que sabem el que és treballar per un objectiu comú. I Esquerra Republicana, en paral·lel, també té l'objectiu comú de construir una república. Per això som avui aquí. Perquè, a més, la gent del Camp de Tarragona, la gent del Baix Penedès, la gent del Priorat, la gent d'aquestes terres, sabem que els objectius comuns s'aconsegueixen fent pinya. I a vegades sabem que es fa llenya, però no ens espanten les llenyes tampoc, perquè sabem que després d'una llenya ens tornem a aixecar. Sabem, a més, o sigui, veiem aquest centre cultural ple a vessar, però sabem que hi ha molts companys i companyes que avui no ens poden acompanyar perquè han recorregut milers de quilòmetres per ser a Brussel·les, milers de quilòmetres per fer sentir la veu del poble català a Brussel·les. Els desitgem molt bon viatge i esperem que ens representin molt i molt bé. Si em permeteu, em fa una il·lusió molt especial i crec que és una il·lusió compartida per tots vosaltres, només calia mirar-vos les cares, de tenir assegut aquí a primera fila el conseller Raül Romeva. Dies a la presó, 32 dies que li han robat, però avui no hi som tots aquí tampoc. Tenim part del govern legítim a l'exili, tenim els Jordis empresonats, tenim el conseller Forn a la presó i, sobretot, tenim el president d'Esquerra Republicana de Catalunya, vicepresident de la Generalitat i el cap de llista d'Esquerra tancat a la presó. No hi som tots. Quan ens vulguin fer creure que aquestes són unes eleccions normals, menteixen de manera molt cínica, perquè l'Oriol, perquè el Jordis i perquè el conseller Forn encara són a la presó. Crec que aquest acte, aquest primer acte de campanya al Camp de Tarragona ha de començar amb un fort aplaudiment, amb tota la intensitat del món, ens hi deixarem la pell. I l'Estat, bueno, amb aquesta intensitat, és que no podran amb nosaltres. L'Estat i el bloc del 155 ja ens han ensenyat que aquesta serà una campanya molt dura, una campanya duríssima, molt difícil. Però això, a la bona gent d'Esquerra, mal li pesi el senyor Albiol, a la gent normal d'Esquerra, això no ens espanta, perquè tenim gent que està acostumada a aconseguir reptes complicadíssims, reptes que semblen fins i tot impossibles.